Mireu en quin paratge tan excepcional ens trobem. Aquí un escenari, espectacles, concerts, tot el fons escènic, muntanyes, el cel net, clar, el sol que tenim de cara. Ens trobem al municipi d'Oix Montagut, a l'Alta Garrotxa, i l'excusa de que hi hagi tot això aquí darrere, més aviat l'escenari que no pas les muntanyes, és això d'aquí. Ens trobem a l'ermita de Santa Bàrbara, i Santa Bàrbara, ja ho sabeu, patrona dels llamps i els trons. Ara bé, el que ens interessa d'aquesta santa és el que hi ha amb ella a l'interior de l'ermita. I és que s'hi troba, cosa estranya i excepcional, una costella de balena. Digueu-me que hi pinta una costella de balena a l'Alta Garrotxa. Doncs es veu que a Molló, que està aquí ben a la vora, també en tenen una. I m'han dit que per Solsona també encara n'hi ha una tercera. I els claretians de Sabadell encara en tenen una quarta. Deixem-ho estar. De balenes n'hi ha per tot arreu, es veu, hi hagi o no hi hagi mar. Però és que aquí a la Garrotxa tenen un altre lloc que es diu els Tres Roures del Rei, a la vall d'Ormuller, on també tenen moltes coses a veure directament amb el mar. Si voleu saber quines coses són, us convidem a veure el patrimoni de llegenda, titulat Els Tres Roures d'Ormuller.